El BMX és una disciplina esportiva poc coneguda, o almenys no té el seguiment mediàtic d'altres esports. Avui l'hem volgut conèixer de més a prop a través de l'Escola Goya, un de la vintena de centres educatius que s'han inscrit en aquesta iniciativa organitzada pel Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa. El Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa, conjuntament amb el Club BMX Terrassa, estan organitzant al llarg d'aquesta setmana i la vinent tot un seguit de jornades de promoció esportiva d'aquesta disciplina al Centre de Tecnificació de BMX. Hi participaran un miler d'estudiants de primària i secundària procedents de 19 centres de la comarca. Aquesta activitat es troba inserida dins del programa de promoció esportiva que el Consell ofereix als centres educatius dins del seu horari lectiu amb l'objectiu d'apropar esports minoritaris o poc coneguts i de difícil aplicació dins del centre educatiu. Ens vam iniciar amb una única setmana d'activitat i ara hem ampliat a 2 setmanes i són 2 setmanes que tenim completament completes d'escoles que volen participar. Tenim un circuit aquí que, com els propis del club ja diuen, és un dels millors circuits que tenim a Catalunya. Llavors, jo crec que el fet de poder estar en un circuit, el fet de poder provar un esport que no tenen el seu abast en la seva vida normal, no? Doncs jo crec que això és molt motivador i a més venen i s'ho passen molt bé. Jo crec que és una activitat que és molt divertida. Aquest dimecres ha estat el torn de l'Escola Goya. En sessions d'1 hora els joves s'han familiaritzat amb el terreny i les bicicletes. Sortir de les aules per unes hores ha estat molt ben rebut pels alumnes, que s'ho han passat d'allò més bé. Mai l'havia practicat, però això m'encanta. És molt divertit. I també pots fer carreres i és molt diferent d'anar al carrer amb la bicicleta normal. I les rampes són molt divertides. Molt divertides, no? Sí. Hi ha vegades que et caus, però bueno, t'agradaria continuar i continuar.